Bon dia, nens i nenes de P5. Com esteu, elefants? Balenes, què tal? Els cèrvols bé? Primer de tot, us vull felicitar perquè ho esteu fent molt bé. Els pares i les senyoretes estem molt contents. Ara farem una miqueta de música. Primer cantarem cançons. Després treballarem el ritme. I també avui parlarem del pentagrama. Vinga, començarem cantant. Vosaltres des de casa i jo des d'aquí. Som-hi, preparats? Hola, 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 nens i nenes, hola, hola, que bé que ens ho passem cantant. Quin moment més especial per cantar, ballar i jugar. No t'ho deixis escapar, ara és hora de cantar. La, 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 hola, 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 nens i nenes, hola, hola, que bé que ens ho passem cantant. Ara, la primera cançó que treballarem avui és una cançó de la primavera. Ja que estem en aquesta estació de l'any, penso que us agradarà molt aquesta cançó. Mireu, la lletra és així. Et diré un secret molt fi, la primavera és aquí. Ha cantat una cançó i ha florit al teu balcó. Fuig hivern, vés a dormir, la primavera és aquí. Vés al teu palau de glaç, que ja som al mes de maig. Us ha agradat? Que és bonica? Vinga, doncs ara la cantarem amb el piano. Et diré un secret molt fi, la primavera és aquí. Ha cantat una cançó i ha florit al teu balcó. Fuig hivern, vés a dormir, la primavera és aquí. Vés al teu palau de glaç, que ja som al mes de març. La segona cançó que cantarem avui és una cançó de la Mare de Déu, de la Virgen Maria. Ja que estem en el mes de maig, penso que aquesta cançó és molt bonica i que us agradarà molt d'aprendre-la. A la classe de música ja havíem cantat alguna vegada. Es diu La canción de las dos mamás, la mamá que tenemos en casa y la mamá que está en el cielo, que es la Virgen. Anem a recordar la lletra. Tengo en casa mi mamá, pero mis mamás son dos. En el cielo está la Virgen, que es también mamá de Dios. Las dos me quieren a mí, las dos me entregan su amor. A las dos las busco y las llamo, a las dos las quiero yo. Cada día mi mamá me da un beso al despertar. En el alma llevo el beso de mi Madre Celestial. Que és maca aquesta cançó? Vinga, doncs ara anem a cantar amb el piano. Tengo en casa mi mamá, pero mis mamás son dos. En el cielo está la Virgen, que es también mamá de Dios. Las dos me quieren a mí, las dos me entregan su amor. A las dos las busco y las llamo.
barquito que vàrem aprendre l'altre dia. Vinga. Un barquito de cáscara de nuez adornado con velas de papel se lo oía la mar para lejos llevar gotitas doradas de miel. Un mosquito sin miedo va en él muy seguro de ser buen timonel y subiendo y bajando las olas el barquito ya se fue. Navegar sin temor en el mar es lo mejor, no hay razón de ponerse a temblar. Y si viene negra tempestad, reír y remar y cantar. Navegar sin temor en el mar es lo mejor, y si el cielo está muy azul, el barquito va contento por los mares lejanos del sur. Molt bé. Ara farem un joc amb el ritme. Farem un eco de ritmes. Jo faré un ritme amb el cubell i vosaltres des de casa el repetireu picant de mans. Heu de tenir en compte dues coses. Primer, escoltar molt, obrir les orelles d'elefant. I segona cosa, no precipiteu-vos. Primer el faig jo i després, quan us faci així, el feu vosaltres. Us heu de posar de peu perquè hem de marcar la pulsació amb les cames. Val? 1, 2, 3, 4. 1, vinga, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Vosaltres. Vosaltres. Ara jo. Vosaltres. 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 Fantàstic! Molt bé aquest joc de ritmes! Mireu, ara m'agradaria que recordéssim coses del pentagrama que vàrem aprendre a la classe de música. Us en recordeu de lo que era un pentagrama? Un pentagrama era això. Són 5 ratlletes rectes i horitzontals on escrivim la música, on escrivim les notes musicals. Aquestes ratlletes es compten sempre de baix a dalt, 1, 2, 3, 4 i 5, i els espais entre les ratlletes també es compten de baix a dalt per saber el nom de les notes. I sabeu què és això d'aquí del principi del pentagrama? Algú se'n recorda? Molt bé, això d'aquí és una clau de sol. La clau de sol ens serveix per saber el nom de les notes. A part de la clau de sol, hi ha altres claus que ja les aprendreu quan sigueu més grans. Mireu, la forma de la clau de sol comença com un cargolet, segueix l'espiral, puja cap amunt i baixa cap a baix i fa el peu. Tornem-hi. Comença com un cargolet, puja cap amunt i baixa cap a baix i fa el peu. En el pentagrama escrivim les notes musicals i us en recordeu com era la forma de les notes? Les notes són rodonetes i tenen un pal o de vegades van enganxades amb 2 pals. Quan el pal està cap amunt, està a la dreta, i quan el pal està cap a baix, està a l'esquerra. Ara us ensenyaré l'escala de do, que és la que vàrem estar aprenent en la cançó de les notes. Us en recordeu la cançó? Totes les notes de l'escala volen sortir a passejar. Jo les vaig veure tan contentes
que no paraven de cantar. Do, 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 re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. A part de les notes i del pentagrama, també havíem parlat dels 3 ritmes que havíem après, que era el ritme de negre, el ritme de corxera i el ritme de blanca. El ritme de negre, us en recordeu que estava pintada la nota de negre i la picàvem així. Ta, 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 ta. Molt bé. El ritme de blanca no estava pintada la nota i anava més a poquet. El picàvem així. Blanca, blanca, blanca. I el ritme de corxera en picàvem 2 amb una pulsació i anaven agafadetes de la mà. Titi, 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 titi. El picàvem així, 2 amb una pulsació. La negra, a veure, feu vosaltres des de casa, és una en una pulsació, és així. Ta, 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 ta. A veure com ho feu. Ta, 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 ta. La blanca dura 2 pulsacions. Blanca, blanca, blanca. I la corxera, 2 corxeres en una pulsació. Titi, titi, titi. És la que va una miqueta més ràpid. I sabeu què és aquest aparell d'aquí? Aquest aparell es diu metrònom i els músics l'utilitzen per no perdre el ritme quan toquen un instrument. El metrònom pot anar, es pot posar que la pulsació sigui així, això és la negra, ta, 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 o es pot posar més lenta la pulsació. La pulsació, quan dic pulsació, vol dir com si fos el batec de la música, com si fos el ritme de dintre de la música. Veieu? Aquest és més lent. O es pot posar una miqueta més ràpid. Molt bé. Doncs això ho utilitzen els músics per no perdre el ritme. I ara ja farem l'última activitat d'aquesta classe de música, que és una activitat de moviment. En aquesta activitat només necessiteu anar a buscar les vostres sabates. Si les porteu posades us les traieu perquè farem ballar les sabates. Molt bé, ja teniu les sabates? Doncs ara heu de posar les mans a dintre i seguirem el ritme de la música ballant amb les sabates, imitant els moviments que jo vagi fent, d'acord? Vinga, preparats? Vaig a posar la música. Vinga, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Enrere, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Avall, avall, baix, dalt.
Fantàstic! Doncs amb aquesta activitat ja ens despedim fins a la propera classe. Cuideu-vos molt. Un petó!